Som ja en ple mes de juliol, una canícula que realment passarà a la història. No hi ha registres de temperatures tan altes en els darrers 100 anys, que és bàsicament des que van començar a recol·lectar-se aquestes dades. Tot això com influeix bàsicament en el nostre consum energètic? En aquesta transició energètica estan previstos aquests esclats d'onades de calor? Això ho contempla, bàsicament, l'arquitectura actual, la sostenibilitat dels edificis i, per tant, el benestar per viure dins d'una casa? Avui en parlarem d'aquest tema. En parlarem d'aquí uns instants amb Antoni Solanes i amb l'Elisabet Silvestre. Però també parlarem d'una empresa, d'Ecofrog. Bàsicament, és l'empresa que ens permet desionitzar els espais que estan una mica irrespirables, contaminats per aquesta mena de consum de l'oxigen que fem els humans per respirar. Tot això avui entra dintre del que en diríem un programa més de sostenibilitat i més d'ecologia que no de pura energia. Però intentarem que les dues coses vagin acompassades. Comencem. Com us deia, el primer tema torna a tocar tema arquitectònic. Jo recordo que farà uns 8-9 programes vam abordar el tema amb el Víctor Sala, que és un jove arquitecte que ha treballat en diferents projectes a nivell de, per dir-ho així, edificis intel·ligents, sostenibles, etc. Però avui en tenim un altre d'arquitecte, una mica més veterà que en Víctor, és en Toni Solanes. Què tal? Gràcies, Toni, per venir. Hola, bon dia. Sé que hi ha inclús llibres que estan fets per tu sobre, bàsicament, el que en diríem la sostenibilitat arquitectònica i com i de quina manera hauríem de mirar el futur de cara a que cada cop ho fos més. Efectivament, aquests llibres són de l'any 2006-2007, ja tenen uns quants anyets. Ja éreu una mica avançats amb tot aquest tema. Sí, això em va venir d'un encàrrec de l'Ajuntament de Barcelona, no, d'un concurs de l'Ajuntament de Barcelona de l'any 99, que per primera vegada es demanava sostenibilitat en la proposta del concurs, que el jurat ho valoraria. I llavors vaig anar amb un enginyer, una enginyeria molt important a Barcelona, em van dir, nosaltres tampoc en sabem d'això, perquè jo no en sabia en aquella època, i em van dir, però coneixem un enginyer que és català, que ha estudiat al Canadà, que en sap molt, que és el Xavier Ballbé. Vaig anar amb ell, ho explico de pressa, vam guanyar el concurs, però qui havia de fer l'edifici ens van dir, però això que heu proposat no us ho deixarem fer perquè no ens creiem que funcioni. Ah, molt bé. Llavors, primera demostració de falta de coordinació. Una mica el que ens queixem sempre de l'administració, no? El tema és que llavors aquest enginyer havien d'ampliar les seves oficines i em van encarregar la rehabilitació d'un edifici, que eren les oficines de la Catalana de Gas del 1907, per fer-ho de manera sostenible, no? I allà vaig anar aprenent, gràcies al Xavier Vivé, gràcies a altra gent. M'agradaria també presentar-vos a l'Elisabet, a l'Elisabet Silvestre, que col·laboreu. Elisabet, que fa una doctora en biologia, bàsicament parlant-nos avui d'aquesta mena de benestar interior de la persona quan viu en un lloc, no?, en el seu habitatge habitual. Doncs quan parlem d'arquitectura i quan parlem d'eficiència energètica, hauríem d'afegir també l'eficiència biològica. És a dir, com ens sentim les persones en els espais en els que de forma habitual ens passem pràcticament la jornada. O a la vivenda, o a les oficines de la feina, a l'escola, als hospitals. És a dir, els espais interiors són un determinant de la salut. Per tant, en aquesta línia d'anar cap a espais més sostenibles, no podem perdre de vista que també hem de sumar que siguin espais més saludables per les persones, que som les que estarem allà vivint cada dia, i també aquesta salut que interpel·la el medi ambient. Ara mateix, si haguéssim de parlar de què és el que ha evolucionat en aquesta mena de període en què hi ha el tema transició energètica, ja ho coneix tothom, no? És a dir, energia aprofitada de la irradiació solar, que no serà perquè no en tinguem en aquests moments aquí al sud d'Europa i sobretot l'estem notant moltíssim, o, per exemple, de l'aire, no?, amb l'eòlica. Tot això ja ha començat a influir, bàsicament, en un canvi de costum de les persones, Toni? Algunes persones sí, però seguim sent una minoria. I després jo incidiria aquí en un tema que em parla molt l'Antonio Turiel, que és un referent molt important d'aquest tema. També l'hem tingut en el programa, sí. Esclar, hem de reduir la demanda.
és que encara que anem substituint les energies actuals per les renovables, no tenim prous recursos per tenir el nivell de consum que tenim ara. I això és el més difícil i ens ho hem de ficar al cap tots. Nosaltres, com a usuaris, els polítics com a polítics i sobretot les empreses i els grans grups inversors que són els que determinen cap on van les emissions o qui, si s'emet més o no. És curiós, no?, perquè ara pregunto jo a l'experta, a la biòloga, està preparat l'ésser humà en aquest segle XXI quan hi ha tota la tecnologia, parla de la intel·ligència artificial, parla d'una sèrie de coses que estan molt a l'abast, està disposada, per dir-ho així, la humanitat en general, a reduir aquest benestar que li proporciona un aire condicionat, o una bomba de fred i calor, o deixar l'aixeta que ragi a la dutxa, més del compte? Bueno, jo crec que estem en un punt en què ens manca primer fer com un canvi de consciència. És a dir, de valorar quins són aquells factors que realment sumen salut i revisar una mica això que hem estat, on ens han vengut o ens ho hem comprat també, no?, com aquest estil de vida, diguem-li, modern. No? Vull dir, la tecnologia està molt bé i avança i ens dona moltes prestacions, però sí que hi ha aquest seguir creixent, en lloc d'energies fòssils, doncs treure d'un altre d'energies renovables, per exemple, tampoc no és una resposta ni és una solució. O sigui, estem en uns moments en què les dades que hi ha ja són prou contundents a nivell d'evidència científica com per poder fer aquest plantejament de canvi. És curiós, no?, perquè jo sentia dir fa anys aquella espècie com de mantra de dir se'ls hi cau a la casa al damunt, no? És a dir, hi ha gent que per algun motiu, no sé si a nivell biològic o a nivell estructural, hi ha gent que nota que aquell lloc on està vivint no és agradable, no és satisfer bàsicament una sèrie de necessitats i no li agrada, no? Llavors, com es pot evitar això? I si és un caprici o és una realitat? No sé si Toni... Hi ha un referent boníssim a França, són els arquitectes Lacaton i Bassal, que proposen rehabilitar en comptes d'enderrocar. És a dir, hi ha edificis d'aquelles construccions barates i dolentes dels anys 70 o 60, que la teoria és que s'han d'enderrocar i fer de nou. Bueno, això significa un consum d'energia... Si aquí a Barcelona trobaríem barriades senceres d'aquestes fetes a base de colmena de pisos. Però, esclar, enderrocar i tornar a edificar significa un consum d'energia brutal. Llavors, aquests què fan? Amplien. És a dir, posen unes terrasses a davant, tenen premis a tot arreu, han fet edificis a les perifèries de les grans ciutats franceses, potser un dels casos més coneguts és a Bordeus. Han vingut aquí, a l'Escola de Sant Cugat, a fer alguna presentació. I és això, és aprofitar molt el que tenim, és a dir, és donar-li el màxim valor al que tenim, rehabilitar, reutilitzar, reformar, és a dir, aprofitar. Avui, per exemple, surt unes declaracions del Col·legi d'Arquitectes mateix, a La Vanguardia, bueno, suposo que tota la premsa, i el sector nostre... Quan diu el Toni, diu avui, penseu sempre que hi ha aquesta manera de calatge entre el dia que estem enregistrant i el dia que obriran a diferents cadenes de la xarxa de televisió local. Surt als mitjans que... Veient el Walden, en algun moment es va considerar probablement un experiment d'habitabilitat i de canvi d'estil, de relació entre els habitants d'aquell enorme edifici de Sant Just. Ho va ser, i jo crec que és un exemple interessant, perquè tot el que és comunicació... Mira, ara tenim el cas similar, seria els cohousings, que estan molt de moda, també. Cohousings? Els cohousings. Ah, cohousings. Els espais compartits. Sí. Tenir espais compartits, que aquí era una de les idees. Va començar amb el cohousing, i el cohousing s'ha passat al cohousing. Exacte. És a dir, necessitem menys espais, i segurament aquesta tendència dels números de dir és que aquest any s'han construït menys habitatges a Barcelona que l'any passat. Bueno, és que potser resulta que és normal, això. És a dir, que no tenim per què sempre anar creixent. El que està clar a nivell científic és que el creixement infinit no és impossible. És a dir, en un sistema físic les coses no creixen infinitament. Però volem seguir amb la mateixa ronda d'idea de que sí, tot ha de créixer, tot ha de créixer. Doncs no. Ens hem d'instal·lar en un decreixement que o bé hi arribarem perquè ens anirà fotent bufetades el canvi climàtic, o bé, racionalment, intentem fer-ho el millor possible perquè no surti la gent perjudicada. La biohabitabilitat, de la qual ets una experta, doctora en biologia, i biohabitabilitat és igual per a tothom, és a dir, per qualsevol persona una casa, diguem-ne, és biohabitable...
hauria de ser. Hauria de ser. O sigui, la biohabitabilitat és un abordatge dels espais en els que vivim que té en compte el paràmetre de la salut d'una manera transversal. És a dir, tant des del moment en què pensem el disseny d'aquest espai, com si es rehabilita, com si es construeix obra nova, i després també com es fa l'ús de l'espai, com es viu, i té que veure directament amb també amb els hàbits i amb l'estil de vida. Per tant, totes les persones, totes, haurien de tenir el dret no només a una vivenda digna, sinó a una vivenda que pugui ser saludable. És a dir, hi ha moltes persones que pel fet de viure en un espai determinat pateixen algun tipus de trastorns, de malalties, deguts a aquell espai interior que s'ha creat. Doncs la idea seria, amb aquest avançament cap a la sostenibilitat, que mai se'ns oblidi la salut, també. És a dir, anem a fer aquesta rehabilitació, anem a fer aquest pas que dèiem, no?, d'aprofitada, de creixement, però fins ara, o d'una manera més gran, o sigui, més majoritària, s'han fet espais i les persones ens hem d'adaptar als espais. Per això surten temes com la síndrome de l'edifici malalt o el síndrome de la casa malalta, persones que emmalalteixen degut a aquest espai. I ara hauríem de pensar com a la inversa. Anem a fer que els espais s'adaptin a la nostra biologia. O sigui, la normativa les hem de complir, les normatives legals, però també hi ha una altra normativa, que és la biològica. Què necessiten els nostres organismes, els nostres sistemes biològics, per estar en equilibri? I en uns moments com aquests, que entrem en tot el tema del canvi climàtic, de fet, s'acaben de publicar unes dades en el Nature Medicine, que també s'està donant a la premsa, s'està parlant d'aquest tema, de com a Europa l'estiu passat va ser el més calorós de tota la història a nivell de temperatures que s'han registrat. No? Encara no tenim tancat l'estiu aquest, però em sembla que per això, se superarà. Exacte. I que al Mediterrani estem dins d'Europa, estem com amb els països que més estem com més afectats. Després, aquí, tant l'urbanisme com l'arquitectura té un paper molt important per tot el tema de la temperatura, de les illes de calor, és a dir, s'ha de tenir molt en compte en quins moments estem, perquè tots aquests passos que es fan a nivell de rehabilitació vagin units també amb com aconseguir espais molt més renaturalitzats i molt més amables per la salut de les persones. Em sembla que les dades eren 60 i pico mil persones, no?, que havien mort l'estiu passat degut a les altes temperatures. A Espanya em sembla que els números eren uns 11.000 i escaig. Vull dir que estem parlant d'un tema que és important. S'han de combinar tot això amb zones verdes pròximes. Recordo que, bàsicament, la idea de l'Eixample, de la qual tu n'ets habitant, la idea de l'Eixample era que aquelles patis de Mansana, per dir-ho així, fossin un lloc de cohousing, una mica de conviure. Però vols dir que arribem a temps amb tot això? El pla que hi va imaginar Cerdà és encara recuperable i obrir aquests espais a la gent? Aviam, recuperable és molt difícil. Bueno, s'han recuperat alguns interiors d'illa, però molt poquets. Però, esclar, el que no hem d'oblidar és que Cerdà era un higienista. Cerdà està estudiant arquitectura a Barcelona, carrera que no acaba i estudia enginyera a Madrid, però el 1833 a Barcelona hi ha una epidèmia de còlera. L'epidèmia de la còlera és brutal, és a dir, la gent mor. I els científics de l'època hi ha una discussió sobre per quin mitjà entra les persones. Llavors, la versió oficial dels metges de l'època és que és respirant, i s'equivoquen. I, en canvi, Cerdà no recull les aigües negres de les comunes, que són les que estan infectant els aqüífers amb l'aigua, que és la que bevent dona el còlera. I no és fins al cap de 20 o 30 anys més tard que el Pere García Faria, bueno, i els metges de Londres diuen, es descobreix que el còlera era bevent aigua contaminada. Llavors, esclar, jo he vist ara al carrer Girona, que és un eix verd, i estic encantat de la vida. Els de Consell de Cent, també, que els hem de superir. També la Pedrera, no sé què us diu. La Pedrera, això eren exercicis, diguem, una mica de floritura d'una arquitectura modernista d'aquella època, o realment són exemples? Són exemples de sostenibilitat. És a dir, aneu a visitar la Casa Batlló, per exemple, el tema de ventilacions, com estan els foradets, les persianes, els forats, les fiestes. Ostres, eren uns genis, aquells tios, d'això. La Pedrera, el pati central que hi ha, tota la part. Sí. I els materials, quins materials? Aquest és el tema, també, els materials. Juguen un paper molt rellevant amb tot el tema de les temperatures, principalment, i també amb la salut, amb la qualitat de l'ambient interior. O sigui, portem unes dècades amb tot el procés
des de la industrialització d'una manera molt ferma, no? de posar materials derivats de la indústria del petroli, per dir-ho ràpid, que no han jugat a favor nostre. I ara es tractaria també, no? d'intentar doncs, apostar per materials naturals i per materials que ens aportin aquest confort i aquest benestar que necessitem tots per estar millor dins els espais. I d'alguna forma el Gaudí, bueno, doncs, és l'únic on sabia com utilitzar. També en un munt d'imatges, mentre anem parlant, de molts edificis, ja, diguem, jo diria, no sé, de finals dels 90 i ja del segle XXI. I tots aquests espais, diguem, torna a recuperar-se aquesta mena de passarel·la que Bofill va imaginar allà en el Golden, per exemple, aquesta mena de connexió amb la resta del barri, encara que tots estiguin en el mateix bloc. No? I amb verd, no? que hi hagi verd a prop de les persones. Els jardins verticals, els horts a les teulades, etcètera. Hi ha un estudi molt interessant, que és la regla 330-300, que vol dir, a nivell de salut, des de casa, si veus tres arbres, veure tres arbres des de casa, estar en un barri que hi hagi com un 30% de cobertura arbòrea, i des de casa, a uns 300 metres, tenir un espai verd més important, un parc, un nucli. Això ajuda a que tinguem millor salut mental, a que es prenguin menys medicaments en relació a fàrmacs en relació a la salut mental, i que, bueno, que tota la salut doncs, estigui millor. M'agradaria també recabar la vostra impressió d'aquest nou espai que diu que estarà acabat més o menys el 29, que és l'antiga Mercedes d'allà de Sant Andreu. El Vall i Roig, té molt bona pinta, la veritat, sí. El Vall i Roig els vam convidar a l'últim congrés d'Arquitectura i Salut, amb els eixos verds aquests que estan fent. Bueno, jo crec que són coses molt interessants. Però, què vol dir quan ell explica que vol crear com una espècie de microclima d'uns 3 graus menys que... Sí. Bueno, això són els espais intermedis que parlem. Com hivernacles. Són com hivernacles, exacte. I sobretot és aquesta idea que deia abans, que és aprofitar el que ja tenim. És a dir, no enderrocar i fer de nou, que també es faran coses noves allà a la Mercedes, però aquesta gran plaça de no sé, me'n recordo quants metres, 11.000 o 12.000 metres. Que té 12.800 metres quadrats. Bueno, és aprofitant l'estructura de la fàbrica. Hosti, doncs fantàstic. I si a sobre li fots les plaques solars, doncs fantàstic. I si les consumeixes allà dins, mateix, a la proximitat, que això és molt interessant, perquè ara, esclar, es parla de posar horts solars al Sàhara i portar-los a Alemanya, a la corrent. Això és una mica aquesta tendència a la grandiloquència, no? Que jo penso que el camí que anem nosaltres és el contrari, és no voler presumir de ser el més gran i el més no sé què i el més no sé quantos, sinó fer les coses més planerament i més entre nosaltres. Sentit comú, de vegades. Curiós, no? Perquè les onades de calor sembla que se'n parli més a nivell mediàtic que no quan venen onades de fred, a no ser que hi hagi allò, la gran nevada i la incomunicació després d'una nevada molt forta, no? Però en general, quan es parla molt als mitjans de meteorologia, és bàsicament quan venen aquestes temperatures, diu, escolta, a Sevilla estan potser més acostumats als 40 graus, però aquí a les Segarres, a la Segarra, per exemple, 43 graus l'altre dia, dius, escolta'm, això què és, no? Això és una expressió, de com va avançant tot el canvi a nivell de clima. I és veritat que estem en una latitud doncs, que això està en un ambient bastant amable, bastant còmode, i ara veiem doncs, l'impacte que això està tenint. Per això en parlem més, perquè és que no estem acostumats, perquè tampoc no entra dins de la normalitat amb la que vivíem, i possiblement les ciutats tampoc no estan preparades per tot el tema de les illes de calor, que ara el que parlàveu ajudarà també a minimitzar tots els temes de les illes de calor i tota la repercussió amb la salut de les persones. Va més enllà d'un confort, de si estàs... Aquest estiu no l'hem passat tan bé. Vull dir, hi ha persones que pateixen problemes de salut importants, i especialment la gent més gran, el sector més vulnerable, no?, a nivell de salut, que podria ser doncs, la infantesa i les persones grans. Doncs és important que a nivell de l'urbanisme i de l'arquitectura apostem com una eina de salut en tots aquests aspectes. Al principi de l'entrevista comentàvem que tant en Toni com l'Elisabet col·laboren sovint, complementant àrees de coneixement, arquitectònica, biològica i de salut. Ara mateix, en un minut que ens queda de conversa, quin és el projecte que us uneix col·laborativament, el més, diguem-ne, urgent, o més, si es pot explicar? Bueno, n'acabem d'acabar un. Els congressos d'arquitectura i salut que es fan al Col·legi d'Arquitectes. Amb una... Bueno, va començar l'Elisabet a través de la revista GEA, llavors em van venir a veure ja fa molts anys
a mi, que llavors estava com a president d'una agrupació de sostenibilitat dins del Col·legi d'Arquitectes, i des de llavors cada dos anys fem un congrés, i cada vegada amb més èxit. S'ha unit la Sònia, també. Sí. Després, bueno, és un equip que tenim molt clar que cal, no? O sigui, ens ho creiem ferm, que cal divulgar i cal portar tot aquest coneixement d'unir, no? A nivell de sostenibilitat, salut, i ara que estem en el tema de la descarbonització, no? Per tant, cada vegada que anem avançant, no ens oblidem que d'anar ficant sempre, doncs, aquest vector salut, perquè en realitat és el que finalment ens acaba aportant si ens sentim bé, si tenim confort o si no, o si hi ha problemes. Per tant, és molt important que no l'oblidem. Moltes gràcies a tots dos, que ho heu explicat tot de manera tan planera que és entenible per part de la majoria dels que puguin sintonitzar aquest programa. Molta sort en qualsevol dels projectes que es cometeu. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Toni, gràcies, Elisabet. Una pausa per la publicitat i continuem amb més entrevistes. Sense tu fa fred i tot és tan gris. Sol solet, no t'oblidis mai de mi, que sense tu fa fred i tot és tan gris. Electroflux, ecoenergia en moviment. El sol, la mayor fuente de energía, limpia e inagotable. En Fisher mantenemos un fuerte compromiso con la seguridad, la calidad, la innovación y la eficiente utilización de los recursos. Realizamos un estudio en profundidad de las necesidades de cada cliente, de los requerimientos técnicos y de operación, y efectuamos verificaciones constantes a pie de obra, porque en Fisher la seguridad es lo primero. Fabricamos gran número de productos sostenibles. Somos pioneros y única empresa que fabrica fijaciones ecológicas. Nuestros sistemas de fijación y estructuras aportan la máxima seguridad a todo tipo de instalación. En Fisher ponemos la energía del sol a tu alcance con sistemas fiables y seguros. Nuestro almacén cuenta con un completo stock permanente de todos los productos y un servicio rápido de entrega en tus instalaciones y en obra a través de nuestros distribuidores y colaboradores. Ofrecemos formación de competencia certificada junto con TÜV Rheinland, única en el sector. Te acompañamos durante todo el proceso con el soporte de nuestra oficina técnica de vanguardia, consultoría permanente, formación itinerante en toda España o bien en las instalaciones de la Academia Fisher de Tarragona. Fisher, comprometidos con la seguridad y la eficiencia. Continuem aquí a Energia i ara hem de parlar de l'ozó i de la manera en què pot aplicar-se, sobretot en comerços, en grans superfícies, perquè tot sigui molt més net i saludable. I ve la CEO d'Ecofrog, la Irene Santamaria. Gràcies per venir aquí als estudis de Terramar, d'Esplugues Televisió. D'entrada, la gent es va quedar allò de la capa d'ozó, no? Tenia un forat, aquell forat de la capa d'ozó... Sí. Ens afectava d'alguna manera en el planeta. Bàsicament, per què no comencem pel principi? Expliques exactament què fa Ecofrog, què és Ecofrog i com utilitza l'ozó. Vale, doncs mira, bàsicament nosaltres el que fem, és a dir, nosaltres no hem inventat l'ozó. No, l'ozó està inventat. L'ozó és un gas que és altament reactiu, d'acord? És altament oxidant i llavors, doncs, quan es genera, en el moment en què entra en contacte amb l'aire o amb l'aigua, ràpidament es volatilitza, desapareix, perquè és molt oxidant. Per exemple, quan plou, hi ha tormentes elèctriques, hi ha l'impacte d'aquest raig amb l'aigua, doncs ja genera ozó, i llavors aquell dia que hi ha aquelles tormentes elèctriques que sortim i dius quina olor net, és perquè s'ha generat ozó i neteja tot allò que troba per aquest procés. Llavors nosaltres simplement el que hem fet és agafar, generar ozó internament amb un sistema, d'acord? És a dir, agafem l'oxigen de l'aire, li fem una descàrrega elèctrica, el separem i l'injectem dintre de l'aigua. L'únic tema és, doncs, que l'injectar-lo, realment, fins ara, doncs clar, com que és tan reactiu, en seguida desapareix. Nosaltres, per poder utilitzar aquesta aigua ozonitzada i netejar, desinfectar, desengrassar, necessitàvem que fos estable en el temps. Perquè si tenim 5 minuts, ho podem fer. Nosaltres, amb el nostre sistema, hem aconseguit tenir més de 5 hores d'estabilitat,
inclús estem treballant per tenir-ne més, i gràcies a això doncs, traiem aquesta aigua ozonitzada i podem netejar, desinfectar, desengreixar, que és la gran sorpresa, qualsevol superfície, reduïm així entre un 90 i un 95% el consum dels productes químics en grans superfícies, col·lectius, escoles, geriàtrics, restauració, hotels... I bueno, doncs aquest seria el funcionament. Curioso, perquè de fet aquestes dues molècules d'oxigen, no? que és l'ozó, per què tenen aquesta qualitat bàsicament d'aniquilar, per dir-ho així, tot aquest producte nociu? Bueno, perquè estan inestables, és a dir, quan nosaltres separem les molècules de l'oxigen i les injectem dintre de l'aigua, no és el seu estat natural, és a dir, tindríem O3. I aquella... Estan inquietes, bàsicament. Estan nervioses. Sí. Llavors necessiten tornar a l'estat natural. Llavors, mentre tornen al seu estat natural, quan troben qualsevol cosa orgànica, doncs el que fan és... Capturar-ho. Se la mengen i desapareix. Per tant, imagino que Ecofrog també és una companyia on hi ha molta innovació i desenvolupament de producte. Vull dir, perquè deu tenir enginyers o experts, bàsicament, per dissenyar aquestes màquines i que cada cop siguin més òptimes en el seu rendiment. Bueno, nosaltres tenim un departament d'I+D+I, evidentment, i sempre estem evolucionant el producte. També treballem amb enginyeries externes que ens ajuden i ens suporten, ens donen tot aquell suport que necessitem per seguir evolucionant. I a més ara estem en una situació sense precedents, és a dir, que l'ozó fins ara no hi havia una normativa, estàvem en una etapa transitòria i en el qual doncs, 48 empreses de nivell europeu hem invertit en un dossier perquè fos aprovat. Actualment ja existeix una aprovació dintre d'aquesta etapa transitòria per part de l'ECA, que és l'estament europeu de biocides, on es considera que l'ozó és un biocida, és a dir, és un desinfectant, i per tant ara ja està inclús inscrit en el BOE, i ara ens queden 10 mesos per acabar de presentar aquests dossiers a cada país membre on nosaltres vulguem distribuir, i per tant quedaria ja l'aprovació feta, i portem molts anys amb això, i bueno, és una gran notícia, estupenda per a nosaltres. Curiós, perquè no sé si en el món de el que en diríem l'aniquilació de productes nocius, la neteja en fons, per dir-ho així, encara un li ve al cap doncs, el lleixiu, no? El lleixiu i altres detergents que segurament no són tan naturals com pugui ser l'ozó. És aquest el problema? És a dir, o és que realment l'ozó fa una feina molt més efectiva i molt més útil? Vindria a ser l'ozó, en el cas com el treballem nosaltres, és a dir, un lleixiu és un procés d'oxidació. Sí. Llavors desinfecta, però si tu vols desengreixar, no podries fer servir un lleixiu, faries servir una altra tipologia de producte. L'ozó té la particularitat que té diverses funcionalitats, és a dir, és desinfectant en àmbits de virus, bactèries, fongs, és desengreixant perquè es menja la matèria orgànica, és netejador, és a dir, simplement allò que faríem servir per netejar i no per desinfectar, llavors és desodoritzant, és a dir, elimina totes les males olors perquè estem desinfectant. Clar, té una sèrie de multipropietats que amb un sol producte, amb aquest sistema, doncs estem eliminant pràcticament el 90% dels productes que es fan servir. Però sempre necessitarem l'ajuda d'aquell químic per petites coses. Llavors nosaltres el que fem no eliminem el químic, sinó el que fem és reduir-lo, i per tant és aquí on entra el tema de sostenibilitat. Hi haurà manera d'adaptar això també a un consum molt més domèstic o realment, a veure, per comprar un aparell d'Ecofrog en un hospital o en una gran superfície o en unes oficines enormes, suposo que entren dintre del que seria el budget, el pressupost. Però clar, potser la persona normal a casa seva no té encara capacitat d'utilitzar això. Sí, nosaltres tenim dues línies, és a dir, nosaltres tenim la línia domèstica, és a dir, que qualsevol persona es pot dirigir a nosaltres i adquirir el producte, llavors aquest producte serveix per reduir el consum de la neteja de desinfecció de totes les superfícies de casa, d'acord? I després eliminem també, es connecta la rentadora i podem eliminar, reduir, bueno, realment eliminar detergent i suavitzant i deixaríem només un petit llevataques. Llavors estaríem eliminant entre el 90 i el 95% de tot el consum que es fa servir en un domèstic. I en el cas de la part més professional, nosaltres, que és on estem més posicionats, doncs entrem a tot el que sigui sector alimentari, hostaleria, grans col·lectius com escoles o geriàtrics. Sí. A més, ara hem fabricat un producte que ja ho podem dir i ja ho tenim molt testejat, que és que ens permet connectar aquests sistemes als rentavaixelles industrials, és a dir, frontals, campana, inclús aquells túnels enormes que hi ha per netejar tot el dia plats i gots i de més, i aquí reduïm
també un 90% del consum de sabó, abrillantador, i bueno, clar, tot això és aigua que neta, que se'n va al desaigua, és a dir, no és aigua contaminada, eliminem envasos de plàstic d'un sol ús, evidentment, com que no és tòxic, en el sentit que es pot fer servir, no et pots cremar, no et pots intoxicar, perquè nosaltres treballem sota una mínima dosis eficaç, és a dir, no treballem amb grans PPM, per tant, és zero nociu, inclús a la nostra fitxa de seguretat, i expliquem que quines són les contraindicacions, que pràcticament no hi són. Aquesta granota ecològica que denomina el nom del vostre projecte empresarial va néixer ja aquí, és d'aquí? Sí. I és familiar o està ja amb diferents accionistes, socis, o us han comprat alguna part, o si es pot explicar, vaja, perquè jo sempre pregunto, abans de preguntar si es pugui explicar. No, actualment això va començar amb un projecte personal, és a dir, perquè la veritat era un treball final de màster, i estava investigant i buscant, i d'aquí va venir tot això. Sempre he sigut una persona preocupada pel medi ambient, però tenint fills, doncs era una cosa que em connectava molt i estava molt preocupada amb tot el tema de neteja i desinfecció pel tema de salut i, evidentment, per tenir crios petits que van per tot arreu pel terra i després, lògicament, paral·lelament, doncs pel canvi climàtic, el medi ambient i com ser sostenible. I quina és la idea? És un tema personal. Actualment, soc administradora única, però bueno, si ha de venir una gran empresa i vol invertir molts diners perquè això sigui endavant... I et pretén jubilar, no sé... A les Maldives, igual t'ho penses. Bueno, la idea seria poder continuar aquest projecte. Estem actualment a Catalunya, a Espanya, però estem a més de 25 països, i la idea és que amb l'aprovació del dossier, doncs, home, jo crec que això farà un pas molt, molt, molt important. Trobarem alguns avantatges d'aquesta mena de nova etapa d'innovació tecnològica que encapçala i presideix la intel·ligència artificial, és a dir, la intel·ligència artificial sembla que pugui tenir adaptació a tots els sectors, ja sigui per donar-te més pistes, més documentació, més estadística, més dades. Tot això ja s'està donant la volta a casa vostra? Sí, estem donant la volta per implementar que siguin equips molt més intel·ligents. Al final, la informació és poder, és a dir, estem parlant d'un biocida, estem parlant de seguretat, de fiabilitat, de rendiment, de capacitat, i evidentment tot el que pugui estar controlat d'una manera molt automatitzada és molt més eficient. El tamany del vostre, diguem-ne, enginy, és gran o és mitjà? Exactament què és? Petitó? És molt petitet. És com un mini-tanc que s'adapta bàsicament a un electrodomèstic o a... Sí, és molt petitet, és a dir, ara no sabria... Un parell de litres d'ozó i que van allà o... Bé, és que això el que fa és generar directament amb el flux de l'aigua, és a dir, entra l'aigua, genera el canvi molecular i surt, és a dir, és infinit en tema, vull dir que no té dipòsit ni res, i llavors això també fa que sigui molt petitet. I tant. I un món ozonitzat o més ozonitzat seria un món millor? Home, jo crec que sí, per això estic en aquest projecte, perquè primer eliminaríem els envasos de plàstic d'un sol ús, això ja seria un gran canvi. Dos, tots els productes, és a dir, tota la quantitat de... Seguirem fent servir productes químics, però tota l'aigua contaminada, és a dir, tot aquell fòsfor i aquelles substàncies que són microplàstics, que són molt difícils de filtrar per depuradores, i que tot això se'n va als rius i als mars, tot això ho podríem reduir moltíssim, tindria un impacte espectacular. Si penséssim que un país sencer, tothom, tingués això per netejar i desinfectar, i connectat al rentavaixelles que tenen un consum o a bugaderia industrial o a bugaderia domèstica, seria espectacular. És curiós, no?, perquè vosaltres heu passat també, com la majoria de ciutadans, la pandèmia, el tema del Covid, i hi ha hagut molta conscienciació sobre el tema del contacte, de les superfícies, de no toquis, no t'acostis o no respiris fins i tot a prop d'una altra persona. Tot això com va impactar, bàsicament, en el producte escalat que vosaltres teniu, que és l'Ecofrog? Primerament va impactar molt positivament, perquè va posar en termes genèrics l'ozó a la palestra. S'ha d'entendre que l'ozó és l'ozó amb aire, que té unes funcionalitats i que nosaltres no ens movem en aquest sector, però el principi actiu és el mateix, i després l'ozó amb aigua, que és on ens posicionem nosaltres. L'ozó entra a la palestra, i llavors, com tota informació, quan entra a la palestra, que és molt desconegut, hi ha la informació positiva i que es fa servir correctament, i perquè hi ha altres lobbies interessats en què això...
doncs, no corri tan ràpid, doncs hi ha una informació o fake news, no? Que diu una informació que no és correcta. És a dir, l'ozó és tòxic? No. És a dir, no és correcte, d'acord? Llavors, però hi ha apreciacions, com s'ha de fer servir, no és el mateix l'ús amb aire que amb aigua, a 15 ppm és que 0,5... Dius ppm, vol dir per la gent que no sàpiga l'acrònim de ppm, partícules per milió. Sí, és a dir, la quantitat d'ozó que tu estàs generant. Mm. Perquè ens fem una idea, nosaltres amb els nostres sistemes treballem entre 0,5 a 1 partícules, o sigui, a 1 mil·ligram per litre, d'ozó, és a dir, és una quantitat molt petita, i a nivell agroalimentari, per exemple, es fan servir quantitats de 15 ppm, quantitats molt enormes, que evidentment doncs això no pots estar en contacte directament respirant, però ja es fan servir les EPIs, perquè això doncs, té un procediment, és com treballar amb productes químics doncs, que són o per casa o que són, no sé, molt agressius per temes molt concrets. Clar, Ecofloc en aquest moment es pot considerar una empresa del sector químic o com esteu englobats, on esteu encasellats, per dir-ho així? Bueno, diríem que és el sector de l'investigació, perquè inclús hi ha un consorci que és del sector de l'ozó. Un consorci del món de l'ozó. Nosaltres formem part d'un consorci que es diu EWOTA, on hi ha més de 48 fabricants de tota Europa que estem dins d'aquest consorci i que estem tramitant aquest dossier perquè hi hagi una llei definitiva on es pugui regular. És a dir, és com tot, al principi venen els invents i després la regulació. Nosaltres estem treballant perquè hi hagi aquesta regulació. Llavors, per això et diria que és un sector. És a dir, el sector de l'ozó és un sector, és un procés químic, però no és un producte químic. La llàstima potser és que visualment, probablement el que va a un centre comercial o a un hospital no hi pensa en que allò teòricament està més desinfectat, a no ser que hi hagi una campanya molt forta de màrqueting, és a dir, lloc desinfectat a través d'ozó, no? És a dir, vull dir, perquè dones per suposat que vas a segons quins llocs, com aquests centres de salut i tal, i tot està desinfectat i net. Sí, el que passa que hi ha una diferència, per exemple, que és important, i m'agrada que em facis aquesta pregunta, perquè nosaltres quan netegem amb un producte químic, a l'uso, és a dir, quan netegem i desinfectem, queda un residu, un residu químic. Que això hi ha persones amb alta sensibilitat química múltiple i de més, que això genera un problema de salut. I arriba un moment que és que tot està netejat i desinfectat amb químic. I això arriba un moment que el cos deixa de tolerar-ho, no? Clar, aquí l'important és que tu neteges i desinfectes, però no queda cap residu. És a dir, no pots generar un problema posteriori perquè l'ozó desapareix i ja és una molècula d'oxigen que desapareix, es volatilitza o s'ha menjat el tema orgànic i ja està. Llavors, aquesta part de salut també és molt important perquè les persones que tenen aquesta patologia doncs no poden sortir de casa perquè tot porta químic. Químic. Tot. Hi ha algun element que se li resisteixi a l'ozó o és invencible davant de tots els... No, l'ozó funciona per tot el que sigui orgànic. Orgànic. Tot el que sigui inorgànic, no. Per exemple, la cal seria inorgànica, és a dir, no eliminarem la cal. És a dir, si a casa un té molta cal, doncs tindrà que fer servir l'antical o en el restaurant o el geriàtric, el que sigui. Clar, aquí ja entraríem en altres temes per la cal. Llavors, tot el que sigui orgànic i amb unes proporcions determinades, perquè nosaltres en el nostre cas treballem amb unes determinades mil·ligrams, no? Com et comentava. Però bueno, que nosaltres ens posicionem molt en un sector que és Horeca, hotels, restaurants, cafeteries, càterings, tota la part sector alimentari i col·lectius. I aquí és on estem nosaltres posicionats, però hi ha altres fabricants que treballen altres tipologies d'ozó amb aigua, per exemple, per agroalimentari, neteja de fruites, verdures, en conceptes, en punts molt determinats. Vosaltres, per tant, ja creieu que aquest sector anirà a més en els pròxims anys i que pràcticament doncs, la gent donarà per fet que els llocs nets són llocs on ha passat aquest ozó, no? Sí, jo crec que al final passarà com altres sectors que han sortit nous productes, nous sistemes i han tingut que trobar el seu espai, doncs crec que amb això passarà exactament el mateix perquè ja hi ha una aprovació per part de l'ECA on reconeix que és una aprovació científica i l'aprovació política on es reconeix que això és un biocida que evidentment té que estar regulat i hi ha uns paràmetres, però vull dir ja té aquest reconeixement i això jo crec que evidentment és imparable. És imparable, sí. Perquè a més hi ha moltes
inspeccions tècniques de salut, sí, etcètera, que deuen mesurar bàsicament el nivell de biocides que existeix, sí, sí, en un lloc, no? I per tant, si passen per un lloc i prèviament hi ha hagut aquesta acció vostra, doncs m'imagino que es deuen certificar com, sí, perfectes. Per exemple, els nostres productes tenen, compleixen normatives UNE. Les normatives UNE a nivell de bactèries, virus, fongs, és a dir, amb la tipologia estàndard com tindria un producte químic a l'uso. Mm. Llavors, evidentment, tens que demostrar l'eficiència, l'eficàcia. No qualsevol producte pot entrar en un canal tan regulat com és l'hostaleria. Nosaltres, no sé, per dir-te, l'any passat vam passar més de 27 inspeccions de sanitat, perfecte, i bueno, al final això, al contrari, a nosaltres ens motiva a passar aquestes inspeccions perquè referma encara més, doncs, que això funciona, desinfecta, neteja, el client està content, s'estalvia molts diners perquè, mm-hmm, evidentment és un estalvi. I bueno, i avui en dia també és important tenir un producte que, a part de que sigui sostenible, si a més t'estalvia diners, doncs, i més amb l'hostaleria, que venim d'on venim, amb la situació Covid, doncs fantàstic. Doncs, suposo que el teu mentor del doctorat que vas fer, suposo que va ser un MBA de, sí, aquí a Barcelona, sí, deu estar molt, molt content i satisfet, perquè no tots els projectes acaben culminant, diguem, amb un èxit, sí, amb una empresa solvent. Sí, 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 la veritat que tampoc pensava que acabaria aquí, ja, però podies acabar. Molt bé. Molt bé, molt bé. Doncs el que farem, bàsicament, és que amb la difusió de coses com aquesta, el programa cada cop sigui més energia, transició, però també sostenibilitat, que és bàsicament el que es busca si volem aturar aquest cop que ens ve del canvi climàtic i de totes les seves conseqüències. Sí, sí, sí. I gràcies també a vosaltres, bàsicament, perquè ens ajudareu a no contaminar-nos amb la facilitat que potser fins ara ens passaven. Molta sort, direm, tot el que es cometeu i ens aniràs informant d'evolucions o no del volum de producte que hi ha aquí a Catalunya i a la resta. I tant, moltes Molt gràcies bé. A vosaltres. Gràcies a vosaltres també. Una pausa per la publicitat. Ens queda encara parlar amb la gent de Electroflux i també, més endavant, parlarem amb la gent de Fisher. Sense tu fa fred i tot és tan gris. Sol solet, no t'oblidis mai de mi. Que sense tu fa fred i tot és tan gris. Electroflux, ecoenergia en moviment. El sol, la mayor fuente de energía, limpia e inagotable. En Fisher mantenemos un fuerte compromiso con la seguridad, la calidad, la innovación y la eficiente utilización de los recursos. Realizamos un estudio en profundidad de las necesidades de cada cliente, de los requerimientos técnicos y de operación, y efectuamos verificaciones constantes a pie de obra, porque en Fisher la seguridad es lo primero. Fabricamos gran número de productos sostenibles. Somos pioneros y única empresa que fabrica fijaciones ecológicas. Nuestros sistemas de fijación y estructuras aportan la máxima seguridad a todo tipo de instalación. En Fisher ponemos la energía del sol a tu alcance con sistemas fiables y seguros. Nuestro almacén cuenta con un completo stock permanente de todos los productos y un servicio rápido de entrega en tus instalaciones y en obra a través de nuestros distribuidores y colaboradores. Ofrecemos formación de competencia certificada junto con TÜV Rheinland, única en el sector. Te acompañamos durante todo el proceso con el soporte de nuestra oficina técnica de vanguardia, consultoría permanente, formación itinerante en toda España o bien en las instalaciones de la Academia Fisher de Tarragona. Fisher, comprometidos con la seguridad y la eficiencia. Si una cosa no ha variat absolutament des que va començar la història d'aquest programa, del programa Energia, és que hem tingut al costat a una d'aquestes empreses que en algun moment doncs, ha col·laborat amb nosaltres. La que continua des del primer dia fins avui és Electroflux. I ells, els allà d'Orfes, del Pla de l'Estany, a prop de Bàscara, doncs, ens porten cada setmana un reportatge
com sempre, vinculat sobretot al tema fotovoltaic, que és la seva expertise número 1, però també a vegades sobre les electrolineres i tots els productes de proximitat que s'hi poden arribar a distribuir. Com sempre, consum, cooperativitat entre els usuaris i entre els productors. Electrofluxa, reportatge. Bones, estem avui a Cors, un poble que pertany al municipi de Cornellà del Terri. I doncs, què us volem presentar avui? Avui us presentarem una instal·lació que és un autoconsum compartit, però a diferència de la instal·lació compartida que teníem a Cornellà del Terri, que va ser fomentada per la Diputació i posteriorment per l'Ajuntament, en aquest cas són els veïns que s'han ajuntat i han demanat a l'Ajuntament que els cedeixi el local del poble per poder fer una instal·lació fotovoltaica i amb la col·laboració de tots els veïns, amb una associació de veïns que ja tenen feta, doncs han fet la inversió i han fet aquesta instal·lació fotovoltaica que tinc aquí darrere, que és en el local municipal que tenen aquí a Cors. De fet, aquest local pertanyia al poble i el poble va cedir a l'Ajuntament i ara la gestió és de l'Ajuntament. En aquest cas, el que fem és un 1% del que és el total de l'energia produïda per local i la resta s'ho reparteixen en diversos veïns del poble que s'han posat d'acord i cada un té, segons els consums que tingui a casa seva, doncs una potència per ell. I segons la potència que tingui per ell, doncs fa una inversió o en fa una altra. Amb això vull dir que al final tenim dos models que venen a ser instal·lacions público-privades, però hi ha instal·lacions público-privades que poden vindre fomentades pels mateixos ajuntaments, com està passant en molts casos, sobretot aquests que venen fomentats per la Diputació de Girona. I després tenim aquests altres casos que són els mateixos veïns que prenen la iniciativa. Sempre hi ha d'haver-hi algú, que això sí que ho estic veient en totes les comunitats de veïns i associacions que volen tirar endavant un autoconsum compartit, que sigui que tiri el carro, perquè també tenim una instal·lació a Olot, que segurament també farem un reportatge més endavant, que si no hi ha algú que tiri el carro dins del que és l'associació de veïns, o no es tira endavant el projecte. O sigui que es va moguent, es va parlant, però ha d'haver-hi algú ferm en el projecte, que sigui el que faci involucrar la resta de veïns i que fomenti que hi hagi aquesta ben entesa entre tots els veïns per poder tirar endavant aquests projectes. Tècnicament parlant, estem parlant d'una instal·lació amb panells SunPower. En aquest cas hem utilitzat uns panells que fa poc que estan al mercat, que són panells bifacials SunPower. Aquests panells el que fan és deixar passar la llum i la llum rebota. I per aquest motiu veureu que en les imatges tenim el teulat que l'hem pintat de color blanc i això ho fem perquè el reflexe de la llum es pugui aprofitar pels dos costats. Això millorarà l'eficiència de la instal·lació i l'eficiència de la producció dels panells. És una instal·lació que també, a part de tenir aquesta característica per millorar l'eficiència amb panells de 25 anys de garantia, com és la marca SunPower, també tenim un inversor SolarEdge que el que fa és que cada dos panells tenim un optimitzador i això el que fa és optimitzar la producció de tota la instal·lació. A cada panell tenim la seva producció totalment monitoritzada amb el nostre aplicatiu i això el que ens permet és veure que a cada panell, si tenim algun problema o no tenim cap problema, quin és el panell que produeix més, si hi ha alguna sombra, aquell panell queda obviat i salta en l'altre panell. Per tant, estem optimitzant al màxim la producció de tota la instal·lació amb panells SunPower, amb 25 anys de garantia. Els optimitzadors també tenen 25 anys de garantia, de la marca SolarEdge. I després tenim un inversor central a baix, que el que té són 10 anys de garantia, però ampliables a 20 anys. Per tant, tenim una instal·lació molt top, que és molt important tenir instal·lacions que puguin tindre una llarga durada, sobretot en temes de compres per fer instal·lacions col·lectives. I al final el que s'ha d'entendre és que això té una amortització i el que pretén és alliberar durant molts anys tota aquesta gent que forma part d'aquest projecte. I s'incorporen ja com a membres de ple dret dels partners d'aquest programa la gent de Fisher, amb qui vam tenir l'oportunitat ja fa un parell de programes d'explicar quin era bàsicament el seu objectiu, la seva expertise. Avui comencem una secció que intentarem donar continuïtat fins a finals d'any, en què la gent de Fisher ho presenta com un tutorial. Què vull dir un tutorial? Per exemple, jo, que no som massa manetes, potser amb un tutorial sobre com i de quina manera posar una placa solar
o quatre plaques solars a la meva segona residència, si és que la tingués, doncs podria sortir-me'n. Però sempre ha d'haver-hi darrere algú que t'expliqui com i de quina forma millor fer-ho. I és per això que neix aquest espai, els tutorials de Fisher i com i de quina manera comencem a muntar o instal·lar aquest aparell fotovoltaic a casa nostra. Muy buenas, hoy os venimos a hablar en este tutorial del sistema SolarWind, un sistema para coger placas fotovoltaicas que funciona por lastre, no es necesario fijarlo al suelo, por lo cual es súper rapidísimo de montar, ahora lo veréis. Solo para estructuras fotovoltaicas, para la instalación, siempre hemos dicho que son necesarias dos personas, pues para que veáis lo rápido que es, solo con dos personas en menos de 30 minutos podríamos montar un kilovatio de potencia. ¿Qué es el SolarWind? El SolarWind es una serie de accesorios, unos pies disponibles para orientación sur para poner a 10 grados o a 15 grados. Y es lo que he comentado, son unos pies que podemos poner en la parte de atrás como en la parte de delante y conseguir esa inclinación. Para evitar el tema de succiones, no hemos comentado que no se perfora, sino utilizaremos unas bandejas que irían aquí apoyadas en la pata, que irían aquí fijadas. Para evitar el efecto pónico y poder dañar la tela asfáltica, o si en el caso que hubiese, hay unas almohadillas que nos permiten fijar sin que golpee el suelo y poner el peso que tengamos establecido según la zona, pueda hacer más aire o menos aire. Tenéis piezas disponibles que llegarían de pata a pata. Este sistema, como veis, está fijado una placa fotovoltaica porque tenemos una grapa final, pero también están las grapas intermedias que sustituiríamos estas si queríamos seguir tirando la línea. Orientación sur, pero también os comentamos que este sistema también lo podemos montar este oeste. Cuando no cabe posibilidad de montarlo en dirección sur, que es la, como bien sabéis, la situación más propicia para las placas, en este caso cambiaremos las patas. Esta sería la delantera y, como veis, una placa subiría en esta orientación, en esta inclinación, y la siguiente inversa, con unas detrás que serían más grandes, y así podríamos hacer una instalación este-oeste y aprovechar el sol de la mañana en un lado y el de la tarde en otro. Estas piezas, como veis, llevan preparadas, llevan unas almohadillas para que no dañe el suelo, en este caso si fuera tela asfáltica, si fuera hormigón no pasaría nada, o piedra. Ajá. Y luego voy a en detalles cómo llevan la tuerca ya cogida, soldada. Y bien, también llevan un control de donde tiene que ir la placa. Si miramos más al detalle, esta es lo que nos establecen, si estuvieran posicionadas aquí, la placa donde tiene que es el límite de la placa, por lo cual no tenemos que estar midiendo pata y pata, sino ya nos regimos por el control de posicionamiento que tiene la pata. En este caso tenemos una final, que moriría aquí, de 15 grados, y como ejemplo tenemos esta de 10 grados, pero no es para que muera aquí la placa, sino para seguir poniendo otras detrás. ¿A qué distancia? Pues ya la misma pieza ya viene con su espaciador, en el caso necesario para esta inclinación de 10 grados, para el de 15 tendría más larga esta parte de aquí atrás, y así nos tercionamos sin tener que saber ni conocer qué distancia es necesaria para que una placa no haga sombra sobre la otra. Aquí ya me encaja a la perfección y ya me establece la separación. Si yo cumplo la separación, la marca de colocación de la placa, siempre tendré el espacio necesario para que no me hagan sombra. Podemos ponerle la bandeja que hemos comentado antes larga y repartir peso si fuera necesario, porque es una zona de más de aire y necesitamos más, poner más peso. No es lo mismo pies de 50 kilos cada pie que subir, pues si fueran 100 kilos, pues subir 10 piezas de 10 kilos, las iríamos repartiendo. Estas piezas lo que hace, deja refrigerar la placa, que es súper necesario que tenga refrigeración, pero para el 70% del aire que pueda entrarle por ahí. Establece estas líneas, simplemente posicionamos, levantamos la placa, la encajamos y marcamos el detalle, alineamos de la línea con el final de la placa. Lo tenemos alineado. Pellizcamos aquí. Bueno, ahora podréis comprobar en una instalación de 6 paneles lo rápido que es ese sistema. Dentro vídeo.
Sistema solar Wind de Fisher. Sistema por lastre, súper rápido, como habéis podido comprobar, de instalar. Hemos llegado al final de este tutorial. Os agradecería cualquier opinión que tengáis aquí abajo. Y por favor, suscribiros al canal. Hasta el próximo vídeo. Arribem així al final d'Energia per aquesta setmana. Ja estem preparant els següents temes per la pròxima setmana. Ja estarem esgotant el mes de juliol i, per tant, arribarem també al període que volem fer un cert descans en quant a reportatges i entrevistes. Però recordeu que el programa voldrà seguir emetent els millors moments de tots aquests programes que fins ara hem fet aquí, a Terramar Group i a les diferents cadenes de la xarxa de televisions locals que també sintonitzen amb nosaltres. Gràcies, passeu bona setmana, intenteu protegir-vos al màxim de la calor i que pugueu passar-ho realment bé. Fins la setmana que ve. Adéu-siau.